Molt bones, què tal, com esteu? Avui hem pujat fins a la Noguera. Les terres de Lleida ens han portat a fer un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. És el cim de la Pala Alta. És un cim senzill de fer, té 950 metres. Senzill depèn de com, perquè jo avui he fet una ruta llarguíssima, porto 6 hores de constant pujada per córrer els pedregosos, des del pantà de Camarassa, que es veu al fons, passant per tota la serra de Mont-roig, per la Cova del Tabac, i també anant fins a petar aquella ermita que és de la Mare de Déu de Montalegre, després passant per diversos dels cims que s'hi troben. Veieu quina vista més esplèndida de la plana lleidatana que tenim. És una autèntica meravella, i totes les serres que envolten aquesta Mont-roig. Aquest cim és el punt culminant de la serra de Mont-roig. A darrere, doncs, tot l'espectacle del Cadí, del Pirineu, que es veu més enrere. És el cim de la Pala Alta, un dels cims essencials del nostre repte dels 100 cims.